Jordi, és veritat. El meu pare li ha regalat una rosa a la meva mare. Sí, el meu també. M'agradaria que em regalessin una rosa. Però no pots! No tens nòvio. I perquè tenen una rosa has de tenir nòvio. Bueno, però un nòvio tampoc és segur que te la regali. Ha de ser un marit. Sí, un marit que fes tot el que jo li digués, que el pogués manar. Mira, allà hi ha el mar jugant. Sí, ja l'he vist. Et sembla que li agrado? No ho sé. Per què ho dius? Perquè es podria casar amb mi i així m'hauria de regalar una rosa. Però jo també vull que em regalin una rosa. Doncs ens hi casem les dues. D'acord, però li dius tu que a mi em fa molta vergonya. Vale. Hola, nou. Hola, què fiu? Res, xerrem. Escolta, que saps quin dia és avui? Sí, dimarts 23 d'abril. Que no, que jo vull dir... Que sí, que m'ha tocat apuntar la pissarra. I ho has fet amb una lletra molt bonica. Gràcies. I... no, jo vull dir quins anys avui. Ah, és Sant Jordi. Tothom ho sap. Sí, avui els homes regalen una rosa a les seves dones. El meu pare ja ho ha fet. Que romàtic! Sí. Bueno, vaig deixar la vida. Ei, Marc, espera! Va, digue-li. Què m'heu de dir? Marc, et vols casar amb nosaltres? Amb les dues? Sí, que no t'agradem. Però no em puc casar amb les dues alhora. És veritat, un home no pot tenir dues dones. Mira, Marc, els dilluns i els dimecres seràs el meu marit. I els dimarts i els dijous, el meu. I els divendres... Els divendres no veig jo a futbol. Vale. Sobretot tres de balons. Fantàstic! Va, doncs ens els casem. I com ho fem? És veritat, tothom està jugant i ningú ens pot passar. Doncs ho fem nosaltres, ens agafem les mans, ens mirem els ulls, comptem fins a tres i ja estem casats. Vale. Un, dos, tres, visca el nou llibre! Sí! Bueno, me'n vaig. Ei, no! Ara ens has de regalar una rosa! I d'on trec una rosa jo ara? Aquest és el teu problema. Nosaltres som les teves dones i ens has de regalar una rosa! Bueno, vaig a veure si trobo una cosa.